amor cristiana que escapara a la enfermería sin yo tener seguro en cama y me inyectaron suero de colores. ¿Cuánto hace que lo conoces? Pues Chiribeta, que son la bordeta. Que rima, Chiribeta la bordeta. Y que Deja ya de hacer coñas, coño. aparecimos por aquí un día, la verdad es que a partir de ahí hemos venido varias veces. No lo hace, ya lo veis. Porque me ha dicho mi hermano, se lo ha dicho. Que digo, yo sé "Oye, cuidar a mi a hermano la le gusta". que yo sé cuidar a la ¿Estás familia. filmando o estás Estoy filmando, estoy No, filmando. porque si foto te cuesta mucho. ¿eh? No. Se lo he recomendado yo. Digo, mi hermano pequeño es de tradiciones muy serias. Digo, la Huelda, tengo. Això me l'ha dit. Diu, la Huelda, la tinc. Diu, pues, molt freda o en copa freda? Diu, pues servit està. I ja veig aquí com està això. I per què això de la Huelda? Més la cervesa que més t'agrada? N'hi has tastat algunes altres? I les treballes sempre he dit, bé, fins que van començar a l'última mica els barrils, perquè són 5 barrils nous. I un dia vaig provar de Voldam, dic, hòstia... L'espumeta dona bona sensació. Y a ver el sorbet aquest com va. Y ahora metiéndole mano al callo al Paco. Te los podrías cortar en vez de comértelo. Has tastat ja? Sí, ja. Jo dono el meu vistiplau com a de competició, Sóc de competició. Bueno, Tato, veig que això un dis, Tato, com ha anat la cosa? Sí, no, sí, i tant. Vull dir, l'espai és ampli, potser té massa taules, però bueno... No fa cinto com ella, la Patricia... No, ho porten molt bé. Personalment crec que els serveis és agradable, són simpàtics i la cuina, la veritat, és que molt bé. Gràcies, Paco. Y es hora de que nos despidamos, amigos. Eso es todo, amigos.